A Socomi, tots els dies de desembre, oferim un menú diari en col·laboració amb la Fundació Banc d'Aliments a aquells que més ho necessiten. Dibuixant somriures. Després de l'impàs del 2020, el festival A Cel Obert torna amb 8 intervencions, efímeres als patis més emblemàtics de Tortosa. L'edició anterior es va haver de celebrar en un format especial per la Covid-19 i les intervencions escollides pel jurat no es van poder executar. Per tant, tot allò preparat per al 2020 es durà a terme en aquesta edició. La directora del festival, Cristina Bestratén, ha afirmat que es recupera la seva essència sense visites guiades, però amb codis QR explicatius de cada intervenció. Aquesta edició s'intenta recuperar el que era l'essència del festival, que el festival torni a ser el que havíem dissenyat quan el vam crear. L'únic canvi, podríem dir, que hi haurà respecte a les edicions anteriors és que no podem fer visites guiades per motius obvis, ens adaptem a les exigències de la pandèmia i el que sí que trobarem a l'entrada de cada pati és un codi QR que la gent que vagi accedint podrà amb els seus mòbils escanejar-ho i a mode d'autoguia podrà seguir les explicacions com si estigués en una visita guiada. Són explicacions breus que explicaran de què tracta la instal·lació, però també posarem en valor el que és l'arquitectura, no? Que la llotja, que és un dels temes que és el que ens interessa en la Cel Obert, potenciar també aquest patrimoni. Pel que fa als accessos, hi haurà control, com tots els anys, però aquesta vegada l'aforament se controlarà molt més. Per tant, preguem paciència a la gent, respectar les distàncies de seguretat i que, sobretot, porti la mascareta a l'interior de tots els espais, tot i que siguin a cel obert. La temàtica del festival A Cel Obert és la curiositat. El regidor de Cultura, Enric Roig, ha detallat les intervencions, espais, artistes i entitats que participaran en la nova edició de La Cel Obert del 8 al 12 d'octubre amb voluntat d'apropar el jovent a l'art. Capital de Cultura Catalana què fa? Vol posar en valor també aquells joves talents. Jo penso que és la manera de poder posar en valor aquest ric patrimoni, aquesta riquesa en quant als joves talents de la nostra ciutat. I és aquí on penso que Gerard Bertomeu, un jove arquitecte que forma part de l'equip CODA, serà l'artista invitat o l'equip invitat a la Cel Obert en una instal·lació a la Palau Episcopal. O també joves talents com és Cristina, que ha fet un projecte al voltant de posar en valor 9 personatges, que no els direm qui són, 9 personatges de la nostra cultura, al pati del museu, en una instal·lació que ha treballat juntament en 10 centres escolars, alumnes de 10 centres escolars de Tortosa. I és aquí també on volem apropar a la gent jove la nostra cultura i l'art. També torna A Cel Obert una branca del festival en creixement que oferirà Pietà, una peça de dansa contemporània de Verónica Hernández Royo al Col·legi d'Arquitectes de Demarcació de l'Ebre, i Parc, un concert acústic de Ferran Palau a la Sala Polvorí del Parador de Tortosa. L'alcaldessa Meritxell Roigé ha celebrat poder recuperar el festival que permet visitar el patrimoni de la ciutat i dinamitzar el centre històric de Tortosa. Estem molt contents de poder recuperar aquest festival que ens permet poder donar a conèixer el nostre patrimoni, però a la vegada poder vestir-lo, viure'l d'una altra manera amb tots els patis, amb les intervencions que ens vindran els artistes a fer per tal de poder dinamitzar el centre històric, que era un dels objectius que teníem més enllà de poder portar a terme aquestes instal·lacions.